per a dir-li a Montoro que no mos ofenga més. Ahir va vindre Montoro i mos va donar... Bueno, no mos va donar. Nosaltres paguem. Els que paguem som nosaltres. Els que treballem, els que paguem impost, som nosaltres. El govern central no mos dona res. Nosaltres paguem i després distribueixen. I sempre s'hauria de nosaltres. Sabeu que a Catalunya l'han donat 3 voltes més que a València? És just. Som el 11% del PIB espanyol. I mos han donat la tercera part que a Catalunya. Per què? Perquè no tenim una força política que mos defenga. Perquè no fem ruïdo. Perquè no lluitem per lo nostre. Perquè després votem a partits nacionals que venen així únicament per demanar el vot. Tenim que demanar la independència perquè ens facin cas? Fa falta? A que no? Però sí que fa falta estar en Madrid, donar la cara i que cada un de vosaltres continuï fent campanya des d'ara fins al dissabte.